les normes aplicables, les definicions dels conceptes clau, quins són els principis que s'ha de tenir en compte quan tracteu dades personals. Veurem el tema de les categories especials, que abans es coneixien com a dades especialment protegides, dades de salut, ideologia, etc. Quins són els deures i obligacions que teniu com a persones que treballen en una organització que tracta moltes dades personals, com deia la Carmen, el tema de les avaluacions d'impacte, mesures de seguretat, les relacions amb els encarregats del tractament. També explicaré els drets de les persones. És molt important també saber quines són les vostres obligacions d'atendre aquests drets que poden exercir en tot moment les persones i també, per què no, els drets que teniu vosaltres com a persones empleades de l'empresa. No? Quin és el règim sancionador? També ho veurem. És a dir, què passa quan s'incompleix la normativa de protecció de dades o què pot passar. I, per últim, un petit repàs a alguns drets digitals de l'àmbit laboral que ha incorporat la nova LOPD, la Llei Orgànica 3-2018, que es va aprovar al desembre del 2018, que ve a complementar el Reglament de Protecció de Dades, que quedi molt clar que la norma que hem d'aplicar és la norma, el Reglament Europeu. El Reglament Europeu del 2016, que està vigent des del maig del 2018. Fem una primera aproximació. Doncs, primer, què és això del dret a la protecció de dades? Doncs, estem parlant d'un dret fonamental. Això és, hi ha drets, no, de drets subjectius que tenen les persones, però els drets, diríem, que tenen una garantia superior a la resta, són els drets fonamentals, i això està recollit especialment a la Constitució com a tal, encara que no ho digui amb el nom de dret a la protecció de dades. L'any 78 encara era un dret que, bueno, a altres llocs potser ja estava més consolidat, aquí encara no, s'ha anat consolidant després. Es visualitzava primer com a un dret que era necessari davant dels riscos de la informàtica. L'any 1978 es començava a visualitzar aquests problemes, el que avui en dia, evidentment, el panorama o el context que tenim en l'àmbit de la informàtica és molt diferent al de l'any 78, i ja, doncs, ja sabem que, bueno, a tot arreu tenim dades massives que evidentment impliquen molts riscos per a la privacitat de les persones. Vale? El dret a la protecció de dades es connecta amb el dret a la intimitat perquè és un dret personalíssim, referent a la vida privada, però són diferents. O sigui, no heu de confondre el dret a la intimitat amb el dret a la protecció de dades. Primer, que el dret a la protecció de dades té un abast en quant a les dades personals molt més ampli que les dades íntimes. Les dades íntimes podríem associar-les a aquelles que veurem després quan parlem de categories especials o dades més sensibles, salut, religió, ideologia, afiliació sindical, etc. I la intimitat, la idea del dret d'intimitat és que protegeix d'agressions o intromissions il·legítimes en la vida íntima de la persona, aquella esfera més nuclear de la persona. En canvi, el dret de la protecció de dades, a banda de que té un abast més ampli, perquè no només són les dades íntimes, sinó qualsevol dada, que avui esteu fent aquesta formació és una dada personal, que ocupeu un lloc determinat o un lloc de treball a TMB, o qualsevol dada relativa a una persona física és una dada personal, encara que no sigui íntima. I el ser dada personal s'ha de protegir. I el dret a la protecció de dades el que protegeix o el que persegueix no és tant reaccionar davant d'intromissions il·lícites, sinó donar un conjunt de facultats a tota persona física per poder tenir en tot moment una capacitat de control sobre les dades personals. Es tracta, doncs, per això es coneix aquí, poso com el dret a l'autodeterminació informativa, que el que vol és que totes les persones físiques siguin autèntics amos de la seva informació personal. El marc normatiu, molt ràpidament, ja he dit, el 18.4 de la Constitució té aquesta previsió que és d'on penja aquest dret. Vam tenir una llei orgànica l'any 99 que ha estat vigent durant molts anys, fins fa relativament poc, amb el seu reglament. Va aparèixer el reglament general de protecció de dades, que és aquest, que és la norma que s'aplica en matèria de protecció de dades a totes les organitzacions dels estats membres de la Unió Europea, inclús s'aplica també a casos d'empreses que estan fora d'Europa però que ofereixen serveis o productes a persones que estan a la Unió Europea.
Tenim, de la mà d'aquest reglament es va aprovar una directiva comunitària de l'àmbit de tractaments de dades en l'àmbit policial, de persecució de delictes, etc. Entenc que no ens afecta. I finalment es va aprovar la Llei Orgànica 3/2018, llei estatal, com a llei orgànica perquè regula un dret fonamental, però quedi clar que la norma vigent, la norma que s'aplica en primera instància és el reglament europeu, el Reglament General de Protecció de Dades. La llei orgànica el que fa és complementar aquesta norma europea, que és la norma de referència en protecció de dades, i és en la que basaré les meves explicacions, sobretot. Val? Alguns conceptes, els més importants, definicions. Què és una dada personal? Doncs qualsevol informació relativa a una persona física identificada o identificable. Per tant, sempre que parlem d'alguna dada referent a una persona física, no jurídica, sinó persona física, estem parlant d'una dada personal. Les seves aficions, que se li ha posat una denúncia, que això, que ha comprat un producte, qualsevol informació, qualsevol, la seva, evidentment, la seva adreça, el seu DNI, etc. Un altre concepte sobre el qual descansen moltes previsions del reglament és el tema de tractament. Abans, la normativa anterior descansava molt en el tema del fitxer, la idea del fitxer, el fitxer, que era un... segueix present, però no se li dona tanta importància, perquè ara el reglament no se centra tant en que hi ha un fitxer que és un conjunt estructurat amb dades personals, sinó se centra en la idea del tractament, en què estem parlant de que hi ha un tractament de dades personals, que és qualsevol operació, qualsevol cosa que fem amb dades personals, quan recollim dades, quan es conserven, quan les utilitzem, per exemple, per consultar-les, quan es comunica, quan es publica, evidentment, una dada personal, quan se suprimeix, això també és un tractament de dades personals. I qui és el responsable del tractament? Que és qui, sobre qui recauen la majoria d'obligacions que imposa el reglament. Doncs ens diu, és la persona, sigui física o jurídica, autoritat o qualsevol organisme, que sol o juntament amb altres, i aquí està la clau, que el que ve, determina les finalitats, és a dir, per a què volem aquelles dades personals, quins són els fins que perseguim al recollir i tractar aquelles dades, i amb quins mitjans, quins són els mitjans de tractament, quins sistemes d'informació utilitzarem per tractar aquelles dades personals, sigui que les recollim per, no sé, fer un concurs, amb un premi que hi haurà, doncs el que sigui. Qui decideix això és el responsable del tractament. De vegades el responsable ens ve determinat per la pròpia norma, la pròpia llei ens diu qui és el responsable. I al costat del responsable tenim una figura que apareix molt i en l'entorn de TMB és molt important, que és l'encarregat del tractament. L'encarregat del tractament és aquella persona o empresa que tracta dades personals per compte del responsable. És a dir, quan TMB acudeix a una empresa externa perquè presti algun servei que implica necessàriament que tracti dades personals, per enviar comunicacions, per contractar, no sé, una empresa que faci alguna gestió informàtica que implica accedir a dades, hi ha un munt de casos en què TMB acudeix a empreses externes. I aquesta empresa externa, que quedi clar, que adquireix aquest rol d'encarregat del tractament. I per tal que l'encarregat del tractament pugui accedir a les dades i tractar-les, sempre per compte de TMB, cal formalitzar un contracte o document equivalent on, en el qual TMB li dona totes les instruccions, indicacions de què ha de fer amb aquelles dades, com les ha de tractar, quines són les mesures de seguretat a implementar, etc, etc. Val? Per tant, el responsable sempre serà TMB i per això el reglament aquí exigeix que TMB afini bé quan tria l'encarregat. És a dir, hi ha una diligència que ha de tenir el responsable a l'hora de seleccionar a l'empresa encarregada del tractament, en el sentit de que s'ha de triar una empresa doncs, que ofereixi totes les garanties de que tractarà les dades de manera adequada. I que quedi clar que quan l'encarregat accedeix a dades de TMB per prestar el servei que se li encomana, això no es
era una comunicació de dades en el sentit que es preveu de que és un, quan comuniques dades és quan les comuniques a un tercer, per exemple, quan les publiques perquè les pugui veure tothom. Però quan qui accedeix a les dades és l'encarregat, en realitat no és una comunicació, ens diu la LOPD, perquè és com si les tractés el responsable, és com si les tractés TMB, perquè capaç que ho fa una empresa per compte de TMB. Vale? Però insisteixo en la necessitat d'assegurar-se a les garanties que ofereix l'encarregat i de documentar totes les instruccions amb un contracte escrit. Això també ho diu la llei de contractes i estableix aquesta obligació. El destinatari és aquella persona, autoritat, organisme al qual es comuniquen dades personals. Aquí, per tant, ja estaríem, és diferent a l'encarregat, perquè estaríem davant d'una comunicació. No sé, imagineu-vos que ve la policia i us demana accedir a dades personals que teniu d'imatges del sistema de videovigilància perquè la policia vol investigar un possible delicte i necessita aquestes imatges. En el moment en què TMB li facilita les imatges a la policia, estem davant d'una comunicació de dades. La policia seria un destinatari, evidentment seria un tractament habilitat per les funcions que té la policia, no? Com les funcions de persecució de delictes, etc. I, per tant, estaria habilitat. Però fixeu-vos en que aquí no seria un encarregat de tractament, la policia seria un destinatari perquè és un tercer que accedeix a aquelles dades de les quals és responsable TMB. Vale? La idea del tercer va vinculat amb el destinatari, és algú aliè a l'organització i també aliè a l'encarregat. Algú que té el micro obert, em sembla que si pot desactivar-lo perquè no hi hagi sorolls. Gràcies. I un concepte nou també que ha introduït el reglament és el tema de l'elaboració de perfils. És el tema de fer perfilats de la gent, no? Elaborar perfils de temes d'aficions, de comportaments, de moviments, no? Segons els itineraris que segueix, no? Cosa que es pot controlar a través d'aplicacions mòbils, etc. Això posa l'accent al reglament en el sentit de que és una intromissió en la vida privada i que s'ha de vigilar, evidentment, si es fa, doncs, cal un consentiment o una legitimació per poder-ho fer. I són tots aquells casos en què poso aquí que serveixen per analitzar, predir rendiment, situació econòmica, com per exemple doncs, valorar si una persona està en una millor o pitjor situació econòmica, de salut, preferències, de gustos, d'aficions, allò que fan els Amazons i companyies, no? De quan ens perfilen, de quines són les nostres productes i els gustos i coses en les que tenim un interès. Això és fer un perfilat de la gent. I la pseudonimització també és un concepte introduït pel reglament que no s'ha de confondre amb l'anonimització. Quan parlem de dades anònimes o anonimitzades o dissociades, estem parlant de dades en les quals no és possible connectar-les a una persona física. Vale? Estem parlant de, quan parlem de dades agregades, estadístiques, o en les que parlem d'una manera que és impossible saber de qui estem parlant. Cosa que no passa, per exemple, quan parlem d'una persona i donem les seves inicials en determinat context, potser en una empresa tan gran com TMB, si dones les inicials i res més, segurament podries dir que és una dada dissociada, però en determinats contextos, amb alguna dada més, no és una dada dissociada, és una dada personal perquè pots arribar a identificar la persona a què t'estàs referint al identificar-la amb les inicials. Les dades pseudonimitzades el que fan és posar un codi numèric o alfanumèric o el que sigui, diguéssim que se sobreposa el que és el nom i cognoms de la persona, de manera que al posar aquest codi, diríem que es protegeix la dada personal de manera que pot haver molta gent en una organització que tracti dades pseudonimitzades en el sentit que està tractant dades de persones però que no saben qui és. Això passa molt en temes d'investigació, que es fan investigacions, em refereixo a investigacions en l'àmbit de la salut, que se'ls posa un codi a les històries clíniques perquè els investigadors no sàpiguen de qui estem parlant, però hi ha d'haver un rastre, hi ha d'haver una manera d'arribar a saber, potser no aquell metge investigador, però un altre que intervingui, amb que en cas de necessitat es pugui saber de qui estem parlant, que es pugui vincular. O és el cas també dels policies, Mossos d'Esquadra o policies locals que tenen un número de TIP,
targeta d'identificació professional que permet a l'organització, evidentment, a la policia, sap de qui estem parlant, sap quin nom i cognom, però la gent que veu un document signat amb el número de TIP no sap de qui estem parlant. Això seria la dada pseudonimitzada. Una idea molt important que està molt present en el reglament és el tema de l'accountability o responsabilitat proactiva, que això s'imposa a tots els responsables de tractament. Per exemple, TMB i tots els empleats de TMB que tracten dades han de tenir una actitud conscient, diligent, sempre actuar amb diligència i ser proactiu en allò referent al compliment de la normativa de dades personals. Sempre s'ha d'estar vigilant, atent, quin tipus de dades tractem, amb quines finalitats, quines operacions fem, amb això només una cosa interna, es fa a través d'internet, amb el qual pot haver uns riscos, es publica en algun cas, es comuniquen, etc. I a partir d'aquí cal aplicar, diu el reglament, les mesures tècniques i organitzatives apropiades. Sempre dona molta... És a dir, el reglament no ens diu quines mesures s'han d'aplicar en cada cas, sinó que confia en que cada organització, en base a aquesta actitud conscient, diligent i proactiva, aplicarà les mesures necessàries o apropiades per assegurar que les dades es tractaran correctament. I, a més, ha d'estar en condicions l'organització de demostrar que el que fa s'ajusta a dret, és a dir, que els tractaments els fa correctament. Per tant, no només és que ho hagis de fer, sinó que estiguis en condicions de demostrar-ho, que ho fas bé. I al costat de la proactivitat hi ha un altre concepte que també està present en el reglament, que és l'enfocament del risc. Sempre totes les mesures que s'adoptin per assegurar que es compleix amb el reglament han de tenir en compte el risc, els riscos que hi ha per als drets i llibertats de les persones. Sempre quan parlem de riscos estem parlant, o sigui, no heu de pensar en dir, no, és que aquí, clar, es vulnera el dret de la protecció de dades. Bueno, és que es poden, a vegades, vulnerant el dret de la protecció de dades, es poden vulnerar altres drets. El dret a un tracte en base al principi d'igualtat, el dret, per tant, a no ser tractat de manera discriminatòria, el dret al patrimoni, quan, per exemple, pot haver un tema d'un ús indegut del número de compte corrent i això pot comportar que algú accedeixi i pugui buidar el compte d'algú juntament amb claus que puguin estar accessibles. És a dir, que quan parlem de riscos per als drets i llibertats, estem parlant de qualsevol dret i llibertat, dret a la salut, dret a la integritat física. Pot haver qualsevol afectació de drets i llibertats a partir d'un tractament il·lícit de les dades personals. Vale? Llavors, en base a aquest enfocament del risc, sempre enfocada a quins són els riscos i les probabilitats de que es materialitzin, s'han d'adoptar aquelles mesures de seguretat apropiades a aquests possibles riscos. Deixem aquesta mena d'introducció i anem a veure els principis i deures que preveu el Reglament General de Protecció de Dades. Vale? Hi ha un article, que és l'article 5 del reglament, que enumera un seguit de principis que són com les regles d'or o els manaments que s'han de seguir sempre que tractem dades personals, que són aquests, licitud, lleialtat i transparència. Començo, detallo una mica, sense entrar massa, però licitud i lleialtat vol dir lleialtat, què vol dir? Que hem de tractar les dades sense enganys, sense utilitzar mitjans fraudulents, d'enganyar la gent, de que està dient una cosa i estem utilitzant les dades per una altra, o recollint més dades del compte, o, com ha passat a vegades, seria deslleial un tractament en què fem una enquesta dient que l'enquesta serà anònima i resulta que no és anònima. Això quan estava a la PDeCAT ens vam trobar en algun cas. Això seria un tractament deslleial. I la licitud, el principi de licitud, el que vol dir és que tot tractament de dades personals, sempre que tractem dades personals, hi ha d'haver una base jurídica que legitimi aquell tractament, que el converteixi en lícit i no il·lícit. I aquí us enumero totes les bases jurídiques possibles per tractar dades personals. El consentiment és un dels casos, però a vegades també, per exemple, l'execució d'un contracte. És a dir, per què TMB pot tractar les dades dels seus empleats per controlar l'horari, per exemple? No perquè hi hagi un consentiment, perquè no cal el consentiment, sinó que es fa en execució d'un contracte. Val? També es poden tractar dades perquè s'està complint amb una llei. Per exemple, quan es publiquen dades al portal de transparència,
que la llei de transparència diu que s'han de publicar, el tema d'adjudicataris o subvencions que s'atorguen o retribucions de personal directiu. Tot això ens diu la llei de transparència que s'ha de publicar i, per tant, hi ha una obligació legal. Tampoc no cal el consentiment. En els casos de les administracions, moltes vegades la base jurídica és el fet de que s'està complint una missió d'interès públic o exercici de poders públics. Quan s'està denunciant algú per cometre una infracció administrativa i es tramita el procediment sancionador, no cal el consentiment de la persona. S'està exercint una competència. Val? I també l'última base jurídica que es pot utilitzar és l'existència d'un interès legítim, que és la base jurídica més difusa perquè s'ha de ponderar, diu, sempre que no prevalguin els drets de l'interessat. Vale? Transparència, un altre principi. Aquí aquest concepte de transparència, no estic parlant de la llei de transparència, que obliga a les entitats del sector públic a publicar molta informació i a donar accés al que es demani, sinó estem parlant de transparència de cara a la persona física de qui tracteu les seves dades. És a dir, i quan s'ha de ser transparent? Doncs des del principi, per exemple, quan en un formulari a internet recolliu les dades de la gent que vol participar en un concurs, una promoció o el que sigui, heu de ser transparents en el sentit d'informar de manera precisa i clara què es farà amb les seves dades, a qui es comunicarà, amb qui és el responsable, durant quant de temps es conservaran, etcètera, etcètera. Vale? Quins són els seus drets? Vale? Això és ser transparent. I també hi ha un altre moment després en què tota persona pot exercir el seu dret d'accés, accedir a les seves dades personals. Aquí també s'ha de ser transparent, i facilitar tota la informació de manera clara, precisa, és a dir, transparent. Un altre principi important és aquest de la finalitat, la limitació de la finalitat. El que vol dir aquest principi és que les dades s'han de recollir per unes finalitats, explícites, determinades, i no es poden tractar aquelles dades per a unes finalitats incompatibles amb aquelles que justificaven la recollida inicial. El reglament ens preveu una sèrie de supòsits en què no serien incompatibles, temes d'arxiu en interès públic, investigacions, fins estadístics, vale? I preveu la possibilitat de que, bueno, podria haver-hi casos en què les dades es tracten per una altra finalitat, o bé si hi ha un consentiment de la persona interessada, si hi ha una habilitació legal en determinats casos, i com a últim ens marca unes regles a l'article 6.4 del reglament en què ens diu que de vegades, sí, home, ho dediquem per una altra finalitat, però té una vinculació, té una relació. Per exemple, si reculls les dades, no sé, de la gent per fer una jornada, una activitat, i la gent va allà a fer aquella jornada d'activitat, gent ciutadana, que assisteix a un acte que organitza TMB per divulgar el que sigui. I després, i reculls les dades per a poder, doncs, controlar l'assistència, enviar documentació, el que sigui tot vinculat a l'activitat. Si després, per exemple, els hi utilitza aquelles dades per enviar informació relacionada o per enviar una enquesta perquè valorin l'activitat, encara que no sigui estrictament la mateixa finalitat, diríem, que es perseguia inicialment, podríem dir que estava relacionada amb un context equivalent i, per tant, seria un cas en què no es podria qualificar com a finalitat incompatible, sinó que s'hauria d'entendre que era una finalitat compatible. Un altre principi molt important, el de minimització de les dades. Aquest sempre l'heu de tenir molt present. La idea és que s'han de tractar només aquelles dades personals que són adequades, pertinents i les que són estrictament necessàries per a aquell fi que es persegueix. És un tema de principi de proporcionalitat, com es denominava l'antiga LOPD. Val? La pseudonimització, per exemple, això que us deia de substituir el nom i cognoms per un codi, en molts casos s'utilitza com a eina de minimització, perquè estem minimitzant els casos en què es tracten dades personals. La nova LOPD ha previst dos supòsits que serveixen com a exemple d'aquest principi de minimització. És, per exemple, quan s'han de notificar una administració que imposa multes i ha de notificar-les a les persones i no les pot notificar personalment perquè no les troba al domicili, això acaba fent-se una notificació per edicte, publicada al butlletí oficial. En aquest cas ens diu que la identificació s'ha de fer només amb el seu NIF, és a dir, amb el DNI, en cas de persones físiques. I, en canvi, quan es publiquen actes administratius tipus llistes d'oposicions per presentar-se
una selecció, un lloc per cobrir un lloc de treball en què es fa un procés selectiu, o temes de, no sé, expropiacions que es publiquen per les persones afectades, o subvencions que es donen, etc. En aquests casos, o tema de contractació, per exemple, quan s'adjudiquen contractes, en aquests casos s'ha de publicar, s'ha d'identificar la persona amb el nom i cognoms. La llei diu, i quatre xifres del DNI, en realitat aquí he posat les darreres, però no són les darreres, va arribar un acord entre les autoritats de control en què quan s'acompanya el DNI parcial a la identificació del nom i cognoms en llistes que s'han de publicar, van decidir que fos de la quarta a la setena, del quart al setè dígit del DNI, però en realitat, després hi ha hagut un informe de l'Agència Espanyola que havia dit que quan parlem de publicar llistes amb el nom de persones físiques perquè s'han de publicar, seria suficient posar el nom i cognoms, a no ser que hi hagi dues persones que es diguin exactament igual. Llavors sí que s'hauria d'acompanyar amb el DNI parcial, mai amb el DNI sencer. És a dir, està prohibit publicar o utilitzar, més enllà dels espais restringits, perquè tu pots tenir un document, evidentment un contracte en el que sí que tindràs el nom i cognoms i el DNI de la persona, però quan parlem de publicar, divulgar això o facilitar, per exemple, si algú demana accés a informació pública en base a la llei de transparència i es dona un document on s'ha de mantenir la identificació d'una persona, seria excessiu donar el nom i cognoms i el DNI sencer de la persona. Seria una vulneració d'aquest principi de minimització. El principi d'exactitud és un altre dels principis a tenir en compte d'aquestes regles d'or que hem de respectar, i és que hem de tractar les dades exactes, actualitzades, no podem conservar dades obsoletes, que en realitat ja estan això, desactualitzades. I si no les tenim exactes, no som capaços de tenir-les actualitzades, s'haurien de suprimir o rectificar per tal d'actualitzar-les. Això s'ha de vincular amb un dels drets que veurem, que és el dret de rectificació, que pot exercir qualsevol persona en qualsevol moment, pot demanar-vos que rectifiquin les seves dades per tal de posar-les al dia, o de corregir possibles errors. La nova LOPD preveu un supòsit en què ens diu que la possible inexactitud de les dades no seria responsabilitat de TMB, en aquest cas, com a responsable, quan les heu obtingut de l'afectat. Si les heu obtingut de l'afectat i és ell qui en un formulari ha posat indegudament el seu cognom o altres dades que són inexactes, evidentment que no seria responsabilitat de TMB aquesta possible inexactitud. També hi ha algun cas en què no hi hauria aquesta responsabilitat. Un altre principi a tenir en compte és el de limitació del termini de conservació. I és que la idea és que les dades no les podem conservar eternament o indefinidament, allò per si algun dia les necessitem per vés a saber què. Les dades, ens diu el reglament, que s'han de conservar només durant el temps necessari per a aquells fins que es perseguien i que justificaven la seva recollida. Diu, més endavant es podran conservar per a fins d'arxiu, en interès públic, si és que està justificat, investigació, estadística, com he dit abans. Però sempre, sempre que es conservi, per exemple, perquè hi ha un tema d'arxiu, no? Gestió documental que s'ha de conservar, sempre adoptant una sèrie de mesures que diu, en primer terme, si es pogués dissociar, anonimitzar, fantàstic, i si no, almenys pseudonimitzar, o amb unes mesures tècniques per assegurar que no hi haurà tractaments indeguts. El penúltim principi seria el d'integritat i confidencialitat, que és un principi, el tema de la BA, per una banda, impacta en el tema de les mesures, allò que us deia, que siguin apropiades per evitar doncs, que hi hagi tractaments no autoritzats, en el sentit de que no pugui accedir a dades personals a algú que no hauria de poder-hi accedir. No? El tema de doncs, si tens un sistema informàtic que a través de perfils o atorgaments de permisos a les persones usuàries només es pugui accedir a aquelles dades que realment es necessiten per la funció que té cadascú assignada. També aquestes mesures han d'evitar la pèrdua o destrucció o dany accidental. Per exemple, que si hem de moure dades amb un pendrive o un portàtil, assegurar-se que aquest pendrive està encriptat o el portàtil per tal que en cas de pèrdua o accés doncs, no volgut, doncs, que no es pogués accedir a les dades personals que consten allà emmagatzemades. Vale?
hi ha un article específic del reglament, el 32, que es posa en el tema de les mesures de seguretat i aquesta garantia de confidencialitat, i això està previst a diverses normes. Aquesta obligació o deure de secret, de confidencialitat, per part de totes les persones que tracten dades personals, perquè són usuaris, empleades d'una organització. Vale? I aquest principi de responsabilitat proactiva que us deia, que està molt present en tot el reglament, aquesta idea de que és el responsable qui ha d'en tot moment tenir la consciència i actuar amb diligència per complir amb el reglament i revisar periòdicament que tot està funcionant correctament, etc. Hi ha diverses manifestacions d'aquest principi de responsabilitat proactiva, o exemples que estan al reglament que diríem que estan vinculats a aquest principi. Per exemple, l'obligació de tenir una política de protecció de dades, que està publicada explicant quines són les pautes generals que segueix una organització al tractar dades personals, el registre d'activitats de tractament, que és portar una mena d'inventari de tots els tractaments que fa l'organització, el seu personal, els clients, proveïdors, etc. Vale? És separar cadascuna d'aquestes activitats de tractament. El tema de la protecció de dades en el disseny i per defecte també és una mostra d'aquesta responsabilitat proactiva, perquè obliga el responsable que des de l'inici en què està dissenyant o pensant en un sistema, en una aplicació que implicarà tractar dades personals, ha de posar-se el xip de protecció de dades i tenir present, per exemple, doncs, si prepares una aplicació per a mòbil que implicarà recollir dades personals, tenir present que s'ha de permetre que pugui exercir els seus drets aquella persona, el dret d'accés, descarregar-se informació, rectificar, etc. I el tema de per defecte, sempre que per defecte les opcions de privacitat que siguin la privacitat màxima i que a partir d'aquí que cada persona pugui lliurement anar obrint, no? I permetent que aquella aplicació doncs, pugui accedir a més dades, etc. Estic pensant en coses que han sortit a vegades, això de televisions que la gent ha comprat i resulta que sense fer res poden captar la veu de tot el que es parla i es diu en el domicili, no? És una intromissió absolutament, i tot perquè tu puguis utilitzar una funcionalitat que té la televisió, no? De donar ordres a través de la veu. Doncs a veure, per defecte, això hauria d'estar desactivat. I si tu vols activar-ho, doncs activa-ho. Val? El tema dels codis de conducta, que són una sèrie de normes doncs, això, que autorregulen el funcionament i la conducta del responsable, la seva organització, certificacions i segells de qualitat, les avaluacions d'impacte sobre protecció de dades. Això és, també és una novetat que introdueix el reglament, es coneixen com a PIA per les seves sigles en anglès, que és quan davant de... quan es va fer un tractament de dades personals que pot implicar uns riscos elevats per als drets i llibertats de les persones, pel tipus de dades que es tracten, pel volum de dades que es tracten. Per exemple, estaríem parlant de casos com implementar un sistema de videovigilància en espais per on circulen milions de persones, no? Pot ser el cas de metro o un aeroport, etc. Això implica uns riscos per als drets i llibertats que requereixen aquesta avaluació. I lligat amb les avaluacions d'impacte pot haver-hi el tema de la consulta prèvia, que és quan l'organització fa una avaluació d'impacte i no acaba de veure clar si pot implementar les mesures apropiades, suficients, per minimitzar o reduir al mínim els riscos de la protecció de dades, pot picar la porta de l'autoritat de control, amb aquest tràmit de consulta prèvia, que és abans de començar a recollir les dades personals, anem a preguntar a l'autoritat a veure si anem bé o hi ha alguna cosa. Vale? L'adopció de mesures de seguretat, que, com us he dit, el reglament confia en que cada organització adopti les apropiades, també és una mostra de responsabilitat proactiva. O la notificació de violacions de seguretat, també és una novetat del reglament. Aquí, quan
Quan una organització té una bretxa de seguretat, el que us deia que has perdut un portàtil o has tingut coneixement que has enviat un correu electrònic on no tocava perquè t'has equivocat i envies, jo què sé, amb dades adjuntes de molta gent, insisteixo, amb un destinatari que no era el que tocava, això és una violació de seguretat. En funció del nivell de riscos que aquí pot haver-hi, i en primera instància, tret que es pugui descartar o tret que sigui improbable que hi hagi cap risc, s'hauria de notificar l'autoritat de control, a més en un termini molt ràpid de 72 hores. I, a més, si es considera que en base a aquella pèrdua o excés indegut, aquella violació, pot haver-hi un risc alt per als drets i llibertats, suplantacions, intromissió en, doncs això, en el compte corrent o coses que poden causar uns perjudicis o afectar els drets i llibertats de les persones, caldria, a més de notificar l'autoritat, caldria també comunicar-ho a les persones afectades, fer una comunicació dient hem tingut un problema, ha passat això, hem adoptat o estem adoptant les mesures correctores, vigileu, esteu atents al número de compte, esteu atents al vostre correu, esteu atents a les vostres dades per evitar que hi hagi problemes. I una altra manifestació de la responsabilitat proactiva és el tema del delegat de protecció de dades. Obliguen determinades organitzacions, com és el cas de TMB, a tenir una figura que dins de l'organització, sigui personal propi o contractat externament, com és el cas de TMB, que tingui una persona que supervisi els tractaments, en el cas de TMB seria un dels casos en què esteu obligats i per això el teniu, vale? Ha de ser una persona que té uns coneixements en dret, una pràctica en protecció de dades, s'ha de publicar i posar en coneixement del personal l'existència d'aquesta figura a fi de que pugueu acudir i fer consultes, etc. Bueno, el reglament estableix doncs, quines són les seves obligacions i també les funcions que us deia, informar i assessorar el responsable, encarregats, els empleats, supervisar els compliments, assessorar, etc. També preveu que pugui intervenir problemes de o denúncies doncs, que pugui intervenir abans de que la cosa arribi a l'autoritat de control. En aquest cas, s'hauria d'aprofitar per evitar, no?, una possible multa, com explicaré després. Això està previst, de fet, qualsevol persona afectada que es queixi, no sé, TMB ha fet això malament amb les meves dades, ha publicat una imatge que no tocava, etc. Pot acudir, com dic, al DPD i inclús en aquest cas el DPD ha de resoldre en 2 mesos, per tant, s'ha de col·laborar amb ell perquè ho pugui fer i inclús acudit a l'autoritat de control, una reclamació directament allà, l'autoritat de control hi hauria casos en què pot derivar la reclamació al DPD de l'organització per veure si es resol, en aquest cas de manera més ràpida, en el termini d'un mes. Vale? Vinga, seguim. Anem al tema del consentiment, que és una de les coses també importants. Abans he dit que una de les bases jurídiques que permet tractar dades és quan tenim el consentiment de la persona afectada. Però el consentiment ha de ser lliure, i el lliure vol dir que ha de ser donat sense cap condicionant, sense, per exemple, a vegades es qüestiona en determinats àmbits que la persona treballadora doni el consentiment perquè l'empresari faci o en relacions, no sé, entre el metge i el pacient, és a dir, situacions en què pot haver un cert desequilibri que podria fer que no fos realment lliure, el consentiment. Sempre ha de ser informat, específic, s'ha de donar consentiment per un tractament específic. No s'hi va a recollir un consentiment per a tractar les dades per no sé quantes coses, vale? Perquè pot haver gent que consenteixi un tractament però no uns altres, i això s'ha de poder desgranar en cada cas. I el consentiment ha de ser inequívoc, que vol dir que no hi hagi cap dubte, quan, fent broma, que abans a mi em deia, bueno, dones el consentiment per gravar? Si jo no hagués dit res, es pot dir allò de qui encalla otorga, doncs això en protecció de dades no val. Fixeu-vos que jo he dit, sí, dono el meu consentiment amb una acció afirmativa, perquè abans era una cosa que sí que valia, però ara amb el reglament no val.
Això que preguntaves a la gent, m'enviaves una carta i deies, si vostè no em diu el contrari en 30 dies, entenem que consenteix que les seves dades les comuniquem a no sé qui altre o que fem això amb les seves dades. I com que la gent normalment no diu res, doncs es podia entendre que hi havia consentiment. Ara no, perquè això seria el consentiment tàcit que s'ha produït. Perquè ja és el consentiment, cal una acció afirmativa, que no vol dir que sempre calgui marcar una casella. Perquè quan una persona participa en un concurs, per exemple, de TMB, on s'informa perfectament de quina és la finalitat i tot el que s'ha d'informar, el fet que una persona ompli el seu formulari i doni doncs això, les seves dades per participar en el concurs, de fet, no cal que marqui una casella dient consenteixo que les meves dades es tractin per participar en aquest concurs. Perquè si és ella qui dona aquelles dades, és evident que està fent una acció afirmativa. Vale? Sempre recaurà sobre el responsable demostrar, allò que dic, no només s'ha de complir, sinó s'ha d'estar en condicions de que es té aquest consentiment quan la base jurídica és el consentiment. I quan una persona dona el seu consentiment, i aquesta és la base jurídica, és el que ens permet tractar les dades, sempre s'ha d'oferir la possibilitat de retirar el consentiment. I a partir del moment en què una persona retira el seu consentiment per publicar la seva imatge, per que sigui, evidentment que hem de cessar en el tractament. Mentre el consentiment era vigent, evidentment el tractament que s'ha fet és lícit, però en el moment en què es retira el consentiment s'ha de cessar en el tractament. Vale? En el cas de menors, hi ha la singularitat que el reglament diu que a partir dels 16 anys els menors d'edat poden consentir, però autoritza que cada estat rebaixi aquesta edat de 16 anys i en el cas d'Espanya, amb la nova LOPD, ho ha rebaixat fins a 14 anys. El reglament diu que cada estat pot rebaixar fins a un mínim de 13. Espanya ho ha marcat en 14 anys. És l'edat en què, en principi, els menors d'edat, però majors de 14, ja podrien, tindrien la capacitat per consentir el tractament de les seves dades, així és com s'ha configurat. Anem al tema de les categories especials, que us deia abans, que hi ha un tipus de dades personals que s'eleva, diríem, la seva protecció, el tema d'origen ètnic, opinions polítiques, religió, afiliació sindical, dades genètiques i biomètriques, les he posat en groc perquè són noves, diríem que les ha afegit el reglament, l'empremta dactilar de recollir imatge facial, com fan els mòbils, no?, que et reconeixen amb la cara, tot això són dades biomètriques, dades de salut, vida sexual. Això són dades de categories especial, abans es deien especialment protegides, que tenen una regulació específica perquè diríem que els supòsits en què es poden tractar les dades són més restringits. Aquí el consentiment ja no només ha de ser inequívoc, sinó que ha de ser explícit. Aquí sí que caldrà que quedi claríssim per escrit, així com allà, doncs, fent un formulari ja pots entendre que inequívocament hi ha el consentiment, aquí caldria, allò de manera més clara, o una gravació de veu, o una, dient consenteixo expressament, o marcant per escrit per a aquest tipus de tractaments. Inclús la LOPD restringeix que es puguin tractar només amb el consentiment de determinat tipus de dades, ideologia, religió, etc., per evitar possibles supòsits de discriminacions. I hi ha una llista de, diríem, de casos en què es poden tractar aquestes dades de categories especials com a excepció a la regla general de que no s'haurien de tractar. És a dir, el reglament parteix de dir aquestes dades no s'haurien de tractar, però hi ha excepcions. Quan és necessari per complir obligacions en l'àmbit laboral, quan per protegir interessos vitals, els supòsits de medicina preventiva o laboral en què està justificat tractar aquestes dades més sensibles. També hi ha una part del reglament pel que fa a les dades d'infraccions penals, infraccions penals, que també ben a té una consideració, doncs, només es pot tractar els organismes corresponents o advocats, procuradors, i també respecte a dades d'infraccions administratives, com podria ser qualsevol infracció d'incompliment d'anar sense bitllet o coses que estan previstes com a infracció i que poden comportar una sanció, també es preveu un tractament restringit. És a dir, només ho pot fer els òrgans competents per tramitar el procediment sancionador corresponent, només les dades estrictament necessàries, vale? Per fer, si es fa així, doncs, evidentment, deia abans, no caldria consentiment, però si no concorressin aquests requisits, és a dir, si no ho tractés l'òrgan competent, sí que caldria consentiment o altres
habilitacions. Vale? Entro amb el tema del dret d'informació, que es pot veure com un deure que teniu com a organització d'informar la gent o com un dret de les persones a ser informats de què es farà amb les seves dades. Aquest dret està regulat als articles 13 i 14 del reglament i ens diu, per una banda, l'article 13 diu sempre que es recullen dades, és a dir, quan feu un formulari, sigui per internet, sigui en paper o recolliu dades per telèfon, sempre en qualsevol sistema, canal en què es recullin dades personals, en aquell moment de recollida de les dades s'ha de donar una sèrie d'informació a la persona afectada. Val? L'article 13 enumera tota aquesta informació, he posat en groc el que ha vingut afegit a partir de la nova normativa. Qui és el responsable, dades de contacte del DPD, això és nou, perquè abans no hi havia l'obligació, els fins del tractament, la finalitat per la que tractem dades, per fer un concurs, per, jo no sé, per tramitar un procediment sancionador perquè se l'està denunciant a la persona. Fixeu-vos que, inclús en casos en què no cal consentiment de la persona, sempre cal informar. Són coses diferents. Una cosa és el consentiment i una altra cosa és la informació. La informació s'ha de donar sempre que es recullen dades. S'ha d'informar si hi haurà possibles comunicacions de dades a altres empreses, organitzacions, etc. Si tenim intenció de transferir les dades a estats tercers, quan parlem de les transferències internacionals, estem parlant de casos en què les dades van a parar a estats fora de la Unió Europea. I això a vegades passa, això a vegades passa quan, per exemple, fem un contracte encarregat de tractament amb una empresa que té els servidors fora de la Unió Europea. Això són coses que s'ha de tenir en compte, perquè encara que la transferència sigui només per això, pel fet de tenir uns servidors fora de la Unió Europea, ja tenim una transferència internacional, perquè les dades surten de l'àmbit de la Unió Europea. Per tant, s'ha de mirar que hi ha una regulació específica per poder fer transferències internacionals, que tampoc ens dona temps d'analitzar-la aquí, amb aquestes pinzellades, però sí que heu de ser conscients de que quan se'n van fora de la Unió Europea estem davant d'una transferència internacional i que seria el cas que una empresa encarregada del tractament, al tractar aquelles dades, sí, perquè les emmagatzema o perquè fa el que sigui, aquelles dades se'n van fora de la Unió Europea. Vale? També s'ha d'informar sobre els terminis de conservació, és a dir, escolti'm, durant quant de temps estarem tractant aquestes dades i conservant les dades. Quins són els drets? També s'ha d'informar dels drets de les persones interessades. El dret, per exemple, a retirar el consentiment quan la base del tractament era el consentiment, el dret a reclamar davant l'autoritat de control, si hi ha obligació de donar determinades dades, allò, aquestes són obligatòries, aquestes són facultatives, si hi haurà decisions automatitzades, temes de perfilat, etc. Vale? Tot això són, fixeu-vos, un munt d'informació que s'ha de donar i també quan les dades s'obtenen no de la persona afectada, sinó que ens venen d'una altra organització per una altra via, en aquest cas també haurem d'informar a la persona interessada i, a més, haurem de dir, en aquest cas, per exemple, la font de procedència, és a dir, l'origen d'on les hem obtingut, aquelles dades. Vale? El reglament ens treu uns casos en què no cal informar de tot això, diu, quan ja té la informació, perquè ja de vegades entres en contacte amb algú que reculls dades, però ja li havies informat anteriorment de tota aquesta informació. Tampoc quan el fet de fer-ho seria un esforç desproporcionat, perquè estem parlant que hem rebut moltes dades d'una organització, de moltíssimes dades, i el fet de contactar amb tota aquella gent que no hem tractat directament seria un esforç desproporcionat. Hi ha una sèrie de supòsits en què exceptua l'obligació d'informar. Llavors, una cosa important, fixeu-vos que la llista que us deia d'informació a donar és molt llarga. Això a vegades en un formulari no hi cap. Llavors, la nova LOPD permet fer això que es diu informació per capes, que és donar en primera instància la informació bàsica, que seria només la identitat del responsable del tractament, és a dir, TMB, la finalitat, doncs, participant en un concurs o el que sigui, la possibilitat d'exercir els drets, d'accés, rectificació, etc. I només en cas que hi hagués perfilat també, però només això s'hauria de donar. I tota la resta d'informació que és obligatòria es podria donar a través d'un enllaç. Dient, la resta d'informació la pot trobar aquí, perquè la gent pinxi allà i trobi la resta d'informació. Vale?
Anem al tema dels drets, el tema dels drets de les persones. Vale? A veure, aquí, que quedi clar, això no ho tinc en la pantalla, però qualsevol dret que exerceix una persona s'ha de fer efectiu, és a dir, s'ha de contestar, s'ha d'atendre el dret en el termini màxim d'un mes. Només en casos de volum excessiu o molta complexitat, el reglament permet ampliar-ho en 2 mesos més, és a dir, fins a 3 mesos, però és una excepció. En caràcter general, quan algú exerceix el seu dret d'accés o supressió, s'hauria de contestar en aquest termini que dic d'un mes. Vale? Llavors, per exemple, dels diversos drets que hi ha, el primer, el dret d'accés. El dret d'accés és el dret que té tota persona per accedir a les seves dades personals. El reglament diu, primer, tens dret a saber que se't confirmi que s'estan tractant les teves dades. I a partir d'aquí tens dret a que et facilitin tota la informació que, de fet, t'han de donar quan es recullen les dades, quins són els fins, categories de dades, destinataris, termini de conservació, ve a ser una mica una reproducció del mateix que s'ha de donar quan es recullen les dades a través del dret d'informació. Vale? No confondre aquest dret d'accés amb el dret d'accés a la informació pública, de la llei de transparència, que és el portal de transparència i dret d'accés que té qualsevol persona, aquest altre dret, que no és de protecció de dades, sinó més de transparència del sector públic, permet a qualsevol persona ciutadana venir a TMB com a subjecte obligat a la llei de transparència i demanar-vos qualsevol tipus d'informació. No seva, sinó de coses de TMB. Val? Llavors, això és una cosa, que TMB ha d'atendre aquella petició per tema de permetre el control de la ciutadania respecte a entitats que estan del sector públic. Però estem parlant del dret d'accés a les meves dades. Qualsevol persona pot demanar accés a les seves dades per saber quines dades s'estan tractant i què s'està fent amb aquelles dades. I és un dret que té caràcter gratuït. S'ha de permetre donar la informació, preferentment per mitjans electrònics, si la tenim digitalitzada, etc. Vale? Per tant, i sobretot vigilar amb el tema de complir el termini. Perquè si no, si passa un mes i no ho compliu, aquella persona pot anar a l'autoritat de control i fer una reclamació. Quan es dona aquest dret, no s'ha d'afectar negativament els drets i llibertats d'altres. Per exemple, si algú demana accés a les seves imatges captades per una càmera de videovigilància d'un determinat espai, quan es dona aquelles imatges, s'ha d'evitar que aquella persona pugui accedir a dades d'altres que passaven per allà també en el moment que passava aquella persona. Vale? El dret de rectificació és un dret que permet a qualsevol persona rectificar aquelles dades que són inexactes o incompletes. Està connectat amb aquest principi que hem vist abans, el principi d'exactitud, que és l'obligació de tenir les dades posades al dia, actualitzades, exactes, etc. Quan una persona demana la rectificació de les seves dades perquè veu que estan incompletes o perquè són errònies, ens diu el reglament que s'ha de contestar o fer la rectificació sin dilación indebida, que després diu allò d'un mes, que us deia, sempre el termini d'un mes. Vale? I quan rectifiquem dades i vale, la rectifiquem i la deixem ara ja ben posada, la dada anterior, el que hi havia anteriorment, abans de la rectificació, en teoria s'hauria de bloquejar. La idea del bloqueig, l'explicaré després quan parlem de la supressió, vale, que és un mecanisme que s'ha de tenir en compte. I aquí vaig amb el tema de la supressió. El dret de supressió, també conegut com a dret a l'oblit, és el dret que té tota persona a que se suprimeixin les seves dades personals, sobretot quan ja no són necessàries per a aquells fins que van justificar la seva recollida. Per exemple, una persona que participa en un concurs perquè feu un premi de no sé què per promocionar el que sigui i la gent participa en el concurs, un cop ja s'ha tancat el concurs i si no s'ha dit clarament que les dades s'utilitzaran per a altres finalitats vinculades al concurs, en principi, si només era pel concurs, un cop acabat ja s'haurien de suprimir d'ofici. No cal esperar que la gent ho demani. Vale? Però si algú ho demana i realment ja no és necessari, s'hauria de suprimir. O també quan algú retira o revoca el seu consentiment. Unes imatges que s'han publicat amb el consentiment d'algú, però després aquella persona ho retira, doncs aquelles imatges ja no s'haurien de conservar.
Bueno, també hi ha altres supòsits, quan algú suposa que es tractin les dades amb fins de màrqueting, quan les dades es tracten de manera il·lícita, etc. Llavors, quan se suprimeixen les dades, per exemple, perquè dades de personal, perquè ja s'ha extingit la relació, vale, doncs en principi ja està tot liquidat, ja no hi ha cap obligació ni a favor ni en contra de ningú, es poden suprimir o s'haurien de suprimir. Però això no vol dir que s'hagin de destruir. La supressió no implica la destrucció o eliminació de les dades, sinó el seu bloqueig. Això ho diu l'article 32 de la Llei Orgànica de Protecció de Dades, que el bloqueig vol dir que aquelles dades les separes, diríem, del sistema o l'espai o els canals de tractament habituals, perquè ja s'han suprimit, per tant ja no poden seguir sent objecte de tractament, els tractaments que venies fent, però les has de bloquejar en el sentit de guardar-les per tal que es puguin atendre possibles responsabilitats. Perquè podria passar que, passat un temps, s'haguessin d'exercir o fer front a possibles reclamacions vinculades a aquell tractament d'aquelles dades personals. Per tant, només es poden conservar, quan parlem de les dades bloquejades, i només es poden utilitzar per a aquestes finalitats de atendre possibles responsabilitats, posar-les en coneixement d'algú perquè ha d'exercir aquelles accions, val? Només amb aquesta finalitat. Un altre dret previst al reglament és el dret a la limitació del tractament, que és un dret nou que porta el reglament, que és, en determinats casos, marcar unes dades personals per tal de limitar la possibilitat de tractar aquelles dades. Aquí, per exemple, estem parlant de casos en què, imagineu-vos una persona que se la té qualificada com a morosa, que té algun deute, etc., i aquella persona impugna aquesta qualificació, de persona que té uns deutes amb TMB, posem el cas, i mentre es ventila aquesta reclamació, aquesta decisió, de si realment existeix el deute o no, doncs es limita el tractament, per exemple, limitant en el sentit que TMB no comuniqui aquesta dada relativa a un deute a un fitxer de morosos, on quedes allà retratat com a persona que té deutes. Val? Per tant, limitar el tractament seria això, no suprimir, però sí limitar perquè no es facin determinades coses mentre es manté aquesta situació. Val? Un altre dret és el de portabilitat. És un dret nou que una mica la idea aquesta que tots sabem de la portabilitat del número de mòbil, no? Quan canvies de companyia, doncs, bàsicament hi ha com dos drets, aquest dret a la portabilitat. El primer seria el dret a rebre les dades. Escolti'm, jo demano les meves dades i després jo les portaré a on vulgui, a una altra empresa, a una altra companyia. No ho sé, doncs les agafo d'un banc i les portaré a un altre banc o a una altra empresa equivalent perquè ara me'n vull anar a una altra, amb les meves dades. O també es pot, si tecnològicament es permet, és demanar a una empresa, a una organització, que transfereixi les dades directament a una altra. Escolti'm, això m'ho passa d'Instagram a Facebook. Si tecnològicament és possible, val? Això seria també una forma de fer efectiu el dret a la portabilitat. I l'últim dret que us volia explicar és el dret d'oposició. El dret d'oposició és un dret que permet a tota persona física, el primer supòsit és si està en una determinada situació personal, que alguna singularitat, una persona que per la situació en la que es troba diferent a la resta, doncs diu, escolti'm, en el meu cas no tracti les dades personals. Ja sé que ho podria fer, però jo per la situació en la que estic, per la situació en la que estic i li explico i li motivo, o sigui, per exemple, sóc víctima de violència de gènere, a mi no m'exposi en una llista pública com la resta de persones, etc. Vale? Per tant, serien casos en què es pot exercir aquest dret d'oposició. També en casos de màrqueting directe, d'oposar-se en tot moment, i en casos d'investigació científica en determinats supòsits. I vinculat al dret d'oposició hi ha el tema de l'oposició a decisions automatitzades o el tema de perfilats, que ens diu que hi ha un dret de tota persona
a que no se'ns perfili o que no, és a dir, no està subjectes a tractaments o a decisions adoptades per màquines, de manera automatitzada. I això avui en dia, amb la intel·ligència artificial, cada cop pot passar més, no? Que hi hagi màquines que això, en base als algoritmes introduïts, doncs puguin prendre decisions de si una persona doncs, té un determinat nivell de crèdit o un comportament, etc. Vale? En principi, tenim dret a no ser objecte d'aquesta decisió, vale? Que produeixi uns efectes jurídics, vinculants, etc. Vale? Però el mateix reglament diu que seria possible fer-ho, aquesta decisió automatitzada, basada, per exemple, en intel·ligència artificial, quan es fa en execució d'un contracte, o quan hi ha un consentiment, o quan està habilitada per la llei. Vale? Tots aquests serien supòsits en què sí que es podria fer aquest tractament o aquesta decisió automatitzada, sense intervenció humana. Anem al tema de les garanties, vale? Perquè hem vist totes les obligacions, així de manera ràpida, els drets de les persones, val? Però si s'incompleix, si TMB incompleix alguna de les seves obligacions, com per exemple donar informació a les persones quan rebem les seves dades, o per exemple es contracta un encarregat de tractament perquè tracti dades personals sense formalitzar el document que exigeix la normativa, o es fa una transferència internacional fora dels supòsits previstos, val? Què passa? Què pot fer aquí? Què es pot fer? Com es pot reaccionar? Bueno, doncs el reglament preveu una sèrie de garanties, una sèrie d'opcions que té les persones interessades per reclamar. La primera és reclamar davant l'autoritat de control. Hi ha unes autoritats de protecció de dades que tenen la funció aquesta de ser com organismes de control, supervisió, inspecció, sanció, vale? En casos d'incompliment. Llavors, qualsevol persona pot reclamar per possibles infraccions respecte a les seves dades, diu, inclòs la manca d'atenció dels drets. Això que us deia, algú que ha exercit el seu dret d'accés o supressió i no se l'ha atès. Vale? Diu també que l'interessat pot atorgar o considerar o donar la representació a entitats que defensin el seu dret. Vale? El reglament parla molt de reclamació, però en realitat hi ha casos en què sembla que parlaria més de denúncia, seguint l'esquema mental que tenim a nivell estatal. Aquesta llei és la llei de procediment administratiu a nivell estatal que regula el tema de la denúncia, que és quan algú posa en coneixement de l'òrgan competent una possible infracció, i això és el que faria qualsevol que va a l'autoritat competent, que en el cas de TMB l'autoritat competent seria l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, coneguda com a APDCAT. Vale? Doncs qualsevol persona que es queixi davant d'APDCAT faria que engegués, diguéssim, tota la maquinària, no? Inspecció i possible sanció per part d'aquesta autoritat de control. Llavors hi ha una obligació de que l'autoritat ha d'informar la persona reclamant en el termini de 3 mesos sobre, bueno, què està fent o quin és el resultat de la investigació. I es preveu, el reglament, com que preveu el que es diu que hi hagi tractaments transfronterers, que són tractaments fets per organitzacions que afecten estats, a persones que estan en diferents estats, es preveu un sistema de finestreta única per tal de que les persones, diríem, de qui s'ha vulnerat el seu dret, que se senten afectades o perjudicades per la vulneració, poden acudir a l'autoritat de control principal, que és on té establiment l'empresa que potser ha vulnerat, vale? En casos en què hi ha un tractament que afecta a persones de diversos estats. Llavors es pot anar per això d'aquest sistema de finestreta única i després ja entre les autoritats ja es repartiran, diguéssim, o ja coordinaran quina actuació cal seguir. I què pot fer l'autoritat? Quins són els poders que té l'autoritat de control? També ens ho diu el reglament. Diu, té poders d'investigació, que és inspeccionar, investigar, i pot venir, per exemple, a TMB i fer una inspecció presencial o requerir-vos documentació, informació, deixar que entrar en els sistemes, en els equips informàtics per veure com s'estan tractant les dades. Pot fer diverses funcions així d'investigació. També té funcions o poders correctius, que és
sancionar, fixeu-vos que diu amb advertència o apercebiment, són dues figures semblants, però que no, tampoc cal aquí entrar. Ordenar atendre les sol·licituds de drets, és a dir, quan una persona ha exercit el seu dret d'accés i no se li ha atès, l'autoritat pot obligar que se li doni accés a les seves dades personals, pot també limitar, prohibir tractaments. Podria venir l'autoritat i dir, senyors de TMB, que esteu tractant unes dades de manera il·lícita, heu de bloquejar aquests tractaments, no podeu tractar aquestes dades. I el més important, pot imposar una multa administrativa. TMB, per les seves característiques, és una SA i, per tant, així com en les administracions públiques, el que és el concepte de, no sé, ajuntaments, etc., no s'ha previst o es preveu que no hi hauria multes, en el cas de TMB sí que hi hauria una multa que poden arribar fins a 20 milions d'euros, preveu el reglament. Per tant, estem parlant de multes molt importants, inclús entitats que tenen grans pressupostos, diu fins al 4% del volum de negoci anual d'aquella organització, en cas que sigui superior la multa que aplicarà els 20 milions d'euros. I també les autoritats tenen uns poders, a part dels d'investigació, el que es diu que és assessorar, el tràmit aquell de consulta prèvia que he dit abans, emetre dictàmens, bueno, una sèrie de poders a banda de l'estricte del règim sancionador. El reglament ha previst, ha posat molta importància en el tema del règim sancionador perquè ha considerat que és molt important que fos el mateix per a totes les empreses i entitats que tracten dades personals. Perquè abans del reglament, cada estat de la Unió Europea tenia el seu règim sancionador. Alguns posaven multes, altres no. Llavors, es va considerar que era necessari harmonitzar i que fos un sol règim o sistema sancionador per a tots els estats de la Unió Europea. I més quan estem parlant d'una llibertat de circulació de les dades, no té sentit que si fas una cosa malament aquí et posin una multa i a França o a Irlanda no te la posin. Vale? Els subjectes responsables pot ser el responsable del tractament, però també l'encarregat i altres organismes. El problema que té el reglament és que la llista d'infraccions és poc precisa, són bastant genèriques les conductes que preveu, però això d'alguna manera s'ha esmenat amb la llei orgànica estatal, que ha fet un catàleg molt detallat de les conductes que es consideren com a constitutives d'infracció administrativa. Vale? Llavors ens diu que les multes han de ser efectives, proporcionades i dissuasives. Han de fer mal per tal de que aquella organització que ha vulnerat, ha comès alguna vulneració, que se li treguin les ganes de tornar a vulnerar, en el sentit aquest de dissuadir. Val? I les multes, que poden ser, com us dic aquí, de fins a 20 milions d'euros o el 4% de volum de negoci, són, a més, o en lloc de mesures correctives. És a dir, es podria posar una multa i, a més, obligar, escolti, vostè no ha informat a les persones de que va recollir les seves dades, doncs li obligo ara a que faciliti tota aquesta informació, o no té implementades les mesures de seguretat, per tant, les hauria de tenir implementades. Per exemple, parlant ara de mesures de seguretat, que esteu molts teletreballant des de casa, doncs, per exemple, quan estàvem parlant allò dels riscos i adoptar les mesures de seguretat apropiades al tipus de tractament, és evident que el fet de teletreballar, segur que TMB ho té ben tancat el tema i ben identificats els riscos i s'han adoptat mesures de seguretat, però també cadascú té la seva responsabilitat quan està teletreballant, doncs de vigilar abans de no baixar-se dades personals, per exemple, i que quedin allò a la unitat local del seu portàtil, que potser no està protegida com les eines que utilitza en línia des de TMB. Per tant, són coses que sempre s'han de tenir en compte. Vale? I la multa acaba dient que ha de ser proporcionada. Sempre s'ha de respectar aquest principi de proporcionalitat. També heu de saber que davant d'eventuals incompliments, qualsevol persona pot acudir a l'òrgan judicial competent, el que es diu el dret a la tutela judicial. Per exemple, una persona podria reclamar perquè
perquè doncs, considera que el tractament que s'ha fet és il·lícit, però també aquí es preveu que TMB, per exemple, si se li posés una multa per part de l'autoritat, també podria reclamar, no?, davant d'un jutge per entendre que la decisió que se li ha adoptat no és correcta, la multa que s'ha imposat. I l'última cosa, abans de passar al tema de drets digitals en l'àmbit laboral, és a dir, l'última cosa del Reglament de Protecció de Dades que us volia explicar, és això de la indemnització. És a dir, també pot passar, i això podria passar, que una persona que se li ha considera que ha donat el seu dret, a part de reclamar davant l'autoritat de control, i això pot donar lloc a un procediment sancionador, a una multa, etc., podria passar que reclamés una indemnització contra TMB o contra qualsevol organització que hagués tractat, per exemple, el cas que us deia, publicar una imatge sense el consentiment de la persona. I aquella persona considera que allò li ha generat uns perjudicis morals, en la seva reputació, etc., perquè aquella foto, no sé, es podia inferir determinades coses, pot exigir, reclamar una indemnització si considera que aquella vulneració del seu dret a la protecció de dades li ha causat aquest perjudici. Vale? Per tant, també és una altra acció, no?, que heu de saber que existeix aquesta possible reclamació per indemnització. En el cas de TMB, això es podria fer via judicial, civil, reclamant la indemnització corresponent. I tanco l'explicació, i després obrirem perquè pugueu fer preguntes, amb el tema de les garanties de drets digitals. Aquí tenim la llei orgànica aquesta 3-2018, de desembre de 2018, té una part, diguéssim, la part essencial que el que fa és complementar el reglament de protecció de dades i després ha dedicat el títol desè a introduir una sèrie de, diu, un elenco de drets digitals perquè ve a dir que serien drets que haurien d'estar a la Constitució, clar, són drets que l'any 78 no, ni se'n pensava, però que, bueno, mentre no es reformi la Constitució, doncs almenys tenim una llei orgànica que regula aquests drets. Val? Llavors, els que són més importants així en l'àmbit laboral i que us volia destacar són el primer, diu, el dret a la intimitat i ús de dispositius digitals. Aquí estem parlant de que quan una persona treballadora utilitza els dispositius que li ha subministrat l'empresa, val? Heu de saber que l'empresa pot accedir als continguts, pot controlar quines webs es visiten, etc., sempre que es faci o que estigui justificat per verificar que s'estan complint els deures laborals o per protegir la integritat dels dispositius, per exemple, per protegir que pugui, per evitar que pugui haver problemes, no, d'infecció de virus perquè estàs visitant una pàgina perillosa, coses d'aquest estil, això es podria fer, val? El que seria recomanable és que l'empresa també tingués publicada o comunicada a les persones treballadores una política de l'empresa d'ús d'aquests dispositius, de fins a on es pot permetre doncs, l'ús per a fins particulars o no, etc. Vale? Un altre dret, que també va tenir molt rebombori quan es va aprovar aquesta llei, aquest el dret a la desconnexió digital en l'àmbit laboral, allò, el dret a descansar en caps de setmana o fora de la jornada laboral, és a dir, tenir dret a que l'empresari o el jefe pues, que no t'enviï correus electrònics, trucades, WhatsApps o el sistema que sigui, val? En el sentit de que tens dret a desconnectar. Torno al teletreball. Avui és una mica complicat tot això, no? Perquè una de les coses que porta el teletreball és una mica de desordre en l'establiment d'horaris, no? Però bueno, en teoria s'hauria quedat molt clar això, de quina zona horària en què el treballador o treballadora ha d'estar disponible, connectat digitalment i els horaris en els que no hi ha aquesta obligació, per tal de respectar aquest dret de descans. I els articles 89 i 90 estan molt relacionats. El 89 es refereix al tema de videovigilància, i diu el dret a la intimitat del treballador enfront l'ús de videovigilància i gravació de sons, les càmeres no només
poden gravar imatges, sinó també poden gravar sons, eh? En l'àmbit laboral. Aquí, el que ens diu aquest article, és un recull del que ha vingut dient la jurisprudència, és que l'empresari, en base a l'Estatut dels Treballadors, pot exercir el control laboral, no? Igual que pot controlar l'horari, si el, ara és obligatori, a més a més, el tema de fitxar, però sempre ha pogut controlar, exercir accions per controlar que els seus treballadors doncs fan les tasques que tenen l'obligació de fer, no? Com a persones treballadores. Llavors, pot haver casos en què estigui justificat que per controlar això, per controlar que una persona treballadora compleix amb les seves obligacions, pot haver-hi l'establiment de càmeres de videovigilància. Seria una cosa que potser no estaria justificada en tots els casos, però podria haver-hi casos en què sí que podria ser necessari o està justificat l'ús d'aquestes càmeres de videovigilància. En tot cas, l'article diu que en cap cas es podria admetre l'ús de videovigilància en zones de descans, com podria ser els vestuaris, el menjador, evidentment els lavabos, etc. Vale? Podria afectar la intimitat aquí. Vale? Per tant, diu, es pot fer, però posa una sèrie de garanties. I, en tot cas, sempre, això que dic aquí, que cal informar. Com? Doncs a través dels cartells que siguin visibles o a través de comunicacions als treballadors o als seus representants de que es posaran determinades càmeres. Vale? Els cartells sempre haurien de ser-hi. Vale? Com a això, com a informació a la persona treballadora. I l'article 90, com us deia, està molt relacionat, és el tema de l'ús de sistemes de geolocalització en l'àmbit laboral. Són uns mecanismes que també cada cop més s'estan utilitzant. Per exemple, quan estava a la PDeCAT ens van arribar casos que s'està utilitzant molt per les policies locals, no? Per controlar per on es mouen els cotxes. És a dir, el responsable de la policia local saber en tot moment on estan els vehicles que estan fent doncs, les seves rutes o les seves funcions policials. També inclús ens deien a vegades per evitar, bueno, per, en cas de problemes, no? Saber en tot moment per poder acudir a on està aquell cotxe i, per tant, les persones que estan en aquell vehicle. Val? Llavors, aquí també l'article diu, això es pot fer, es pot fer sempre que sigui doncs, això necessari pel control laboral i que pugui estar justificat, però també sempre cal informar, perquè el problema que ens havíem trobat de vegades és que això es feia, és a dir, es posava el mecanisme o l'aparell per fer aquest control sense que ho sapiguessin les persones afectades. I llavors es podien trobar amb un expedient disciplinari imputant doncs, que la persona en qüestió, policia, les 8 hores de torn o el que sigui, el cotxe havia estat parat a un lloc que no era el que li tocava, i a més no s'havia mogut, és a dir, no havia patrullat, sinó que pot sospitar que potser havien aprofitat per dormir. Però clar, el problema, i dius, home, això mereix un expedient disciplinari, però clar, si la prova de que tenies de la imputació s'havia obtingut de manera il·lícita perquè no s'havia informat, no s'havia informat de la persona i, per tant, s'havia vulnerat el seu dret a la protecció de dades, doncs llavors aquí podia haver-hi un problema, evidentment, perquè estava afectada la validesa d'aquella sanció disciplinària. Vale? Bé, amb això jo acabo. Com us he dit, us passaré aquesta presentació perquè es pugui distribuir entre tots vosaltres i ara quedaria a la vostra disposició per qualsevol dubte, pregunta que hi hagués.